Just avui, de fet, fa ben poca estona ha començat el Festival de Cinema Fantàstic dedicat precisament a aquest gènere del cinema, el gènere fantàstic. Allà hi tenim a la Gemma Permanyer, al Cinema Edison. Gemma. El Cinema Edison, com bé dius, on ara mateix ja s'està projectant aquesta primera pel·lícula d'aquest 11è Festival Fantàstic Granollers. Nosaltres som al vestíbul perquè a l'interior de la sala, com us dèiem, ja estan veient aquesta pel·lícula i no es tracta d'interrompir-los, ha començat amb parlaments oficials i seran 3 dies de cinema fantàstic i de terror aquí a Granollers. Una situació, segons ens comentaven fa un moment, privilegiada, però qui ens ho explicarà serà el Ramon Daví, director del Festival Fantàstic. Comencem pel principi, perquè és un privilegi per la gent de Granollers i Rodalies aquest festival amb aquesta programació que plantegeu des d'avui fins diumenge. Bé, bona nit, gràcies. La veritat és que venim d'uns anys en els que la cultura ha patit molt, ha patit la societat en general, però la cultura i el gènere, en aquest cas audiovisual també, i aquest any hem volgut fer una aposta arriscada, hem apostat per pel·lícules que venen avalades per la crítica i pel públic, com festivals com Sitges, Sant Sebastián, pel·lícules que són preestrenes, encara no es poden veure a les sales de cinema comercials fins d'aquí uns quants mesos, per tant, poder-les veure aquí a Granollers en primícia és una sort. Estarem aquí fins al diumenge, tenim curtmetratges, com tenim llargmetratges, tenim una exposició espectacular, i bé, no només són els llargs, sinó els curts, són al final també una mica la joia en brut que tenim al Festival Fantàstic. Tenim 17 curts internacionals de competició, als quals hi haurà un jurat oficial que otorgarà el premi al millor curtmetratge, dotat amb 1.000 euros gràcies al Mercat Audiovisual de Catalunya, que són col·laboradors del festival. I res, molt emocionats, la gent ja, com bé deies, està a la sala gaudint de Unicorn Wars, aquesta primera pel·lícula d'animació per adults, i tant de bo, doncs, fins al diumenge, la gent que vingui aquí s'ho passi bé, gaudeixi del cinema i, en definitiva, de la cultura. Comentaves aquests 18 curs o 17 curs finalistes, n'heu rebut 500. Sí, sempre rebem als voltants dels 500 curtmetratges. El que passa és que tenim dos programadors que se'ls miren tots de forma exhaustiva i fem una preselecció. Doncs això, sempre van rondant entre els 17 i els 20 curts finalistes. Llavors, doncs, aquest jurat oficial s'encarrega de donar els premis. A més, aquest any, com a novetat, tenim un jurat jove. Hem convidat a 5 joves de Granollers que són apassionats del cinema, del món audiovisual, són estudiants, i els hem donat l'oportunitat de fer de jurat. És a dir, ells veuran els curtmetratges i també decidiran, segons el jurat jove, quin és el millor curtmetratge d'enguany. Amb aquests 11 anys de Fantàstic, 11 edicions del festival, us heu consolidat en el món català de cinema fantàstic? Home, creiem que després d'11 anys de curs, de pel·lis i de lluita, doncs jo crec que sí, crec que podem parlar que el Fantàstic és un dels festivals de referència a Catalunya. Formem part del TAC, que és una associació que es diu Terror arreu de Catalunya, al qual estem adherits com a festival de cinema de gènere, i doncs això ens fa pensar que hi ha festival per molts anys i que a mica anirem creixent i assolint reptes que des de la primera edició ens vam marcar i que a mica hem anat aconseguint. Vosaltres hi creieu, dieu, no? És el lema de aquesta samarreta que veiem ara fa un moment. Exactament, el lema d'aquest any és "I vull creure", és un lema que el vam agafar, doncs, de la mítica sèrie Expediente X, "I want to believe", però és una metàfora sobre creure en un futur millor, en una societat més justa, més sostenible, i també, per què no, en un festival més gran, més, bueno, és a dir, al final, un futur i un món millor per tothom. Si més no, 4 dies de cinema fantàstic ens fan seure a la butaca i pensar i potser oblidar-te dels problemes que queden fora a la sala de cinema, i nosaltres amb això hi creiem i convidem a que la gent hi cregui també. Doncs queden convidats. Ramon Daví, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe a l'Info Vallès avui mateix, aquest dijous, quan acaba d'arrencar aquest Festival Fantàstic Granollers aquí mateix, al Cinema Edison, on hi seran fins diumenge. Per tant, busqueu la programació i veniu a veure totes aquestes propostes que ens explicava ara en Ramon.